Mare de Déu de Misericòrdia el 2004. Des del 2005, però, forma part del seguici de la Festa Major de Sant Pere. La creació del Lleó de Reus va ser impulsada per l'Associació Musical Cultural Sant Miquel i va ser construït per l'escultor Manel Llaurador. El lleó en posició de començar a ballar.